La policia ha iniciat una investigació per esclarir diversos casos d'assetjament i actes vandàlics contra algunes esglésies de ciutat, tal com avança avui Diario de Mallorca. El darrer, la interrupció d'una missa per part d'un grup de joves que cantaven consignes antirreligioses a la parròquia de Santa Magdalena de Palma. La policia investiga atacs vandàlics i assetjaments produïts en algunes esglésies de Palma durant els darrers mesos. Han aparegut pintades i adhesius amb escrits xenòfobs i anticlericals a les esglésies de la Santa Creu, al Baluar de Sant Pere, a l'església de Sant Sebastià i a l'església de Santa Magdalena, a la barriada de Sant Jaume. El darrer dels actes contra les esglésies es va produir a la parròquia de Santa Magdalena, aquí un grup de joves va interrompre una missa amb consignes i càntics antirreligiosos. El bisbat de Mallorca de moment ha dit que no ha interposat denúncia, però que estudiarà els fets. El mes de novembre passat, el capellà en funcions de la parròquia de la Santa Creu va denunciar a la Policia Nacional que un grup de joves realitzaren actes vandàlics a la façana del temple, un fet que els mateixos autors gravaren en vídeo i penjaren a la web. Els joves explicaren en un comunicat que ho varen fer per mostrar el seu rebuig a la missa que en aquell moment se celebrava dins del temple en memòria de Franco i Primo de Rivera. La raó que me dieron a mi por teléfono es de que era un facha y que yo me avenía a pedir por estos difuntos y digo no, yo pido por todos. L'acció anticlerical de més rellevància dels darrers anys, però, es va produir l'any 2014 a l'església de Sant Miquel. Cinc joves varen ser condemnats a un any de presó per interrompre una missa manifestant-se en contra de la reforma de la llei de l'avortament i se'ls acusa d'un delicte contra la llibertat religiosa. Els acusats han recorregut la sentència al Tribunal Suprem.